El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha avançat després d'una reunió amb els responsables de la Fira de Frankfurt que s'ha obert un espai de col·laboració amb la institució que acull el certamen Heimtextil perquè la comunitat valenciana siga referent del tèxtil internacional en Fira València cada mes de setembre. Si per una banda esta és la gran fira del tèxtil en hivern, nosaltres volem que en setembre la gran fira siga València, no? El president ha visitat a Frankfurt Heimtextil, cita que es celebra a l'hivern i que constitueix tot un referent tant a escala mundial com a Europa en tèxtils per a la llar i productes associats. Acompanyat de representants de l'Associació d'Empresaris Tèxtils de la Comunitat Valenciana i ha mantingut una reunió amb el gerent de Més Frankfurt, Delfet Brown, el vicepresident de la divisió Tèxtils i Tecnologies Tèxtils, Olaf Smits, i la gerent de Més Frankfurt Espanya, Elena Etzainz. Ahir s'obri un espai de cooperació i de col·laboració. Van a visitar properament València per tal també de veure de quina manera podem cooperar i podem avançar en aquest espai de la nova visió firal que crec que cal implementar, sobretot al servei de les empreses, perquè a la fi la fira és un instrument i nosaltres estem ací per tal de donar-li suport al sector del tèxtil valencià que està fent un esforç extraordinari. Val a dir que més de la meitat de tots els expositors espanyols que hi ha ací són valencians i això dona compte del que és una resiliència constant d'un sector que ha passat crisis molt profundes però que en tot moment està avançant, representa més de 20.000 treballadors i tot el que això significa també en producció, més de 2.000 milions, en exportacions més de 1.000 milions. Estem parlant d'un sector molt potent gràcies als empresaris que estan molts d'ells residenciats en les comarques centrals. Ha estat possible que en aquest clúster aconseguir també des de la unitat empresarial, i ahir Ateval ha fet una tasca extraordinària i tot aquest treball en comú s'ha aconseguit tindre un posicionament que pot, sense dubte, garantir el futur. El responsable de l'executiu valencià ha reiterat a més el suport del Consell al fet que el sector puga optar a les ajudes del govern d'Espanya davant de l'increment de la factura energètica, de manera que puga fer front als elevats costos de producció. También habrá 10 millones específicamente para el textil. El sector tèxtil va generar en 2022 un volum de negoci de 2.275 milions d'euros, amb un creixement del 13% respecte a l'any passat, d'acord amb dades procedents del Centre d'Informació Tèxtil i de la Confecció. A més, les exportacions van créixer un 6% i van assolir els 1.103 milions d'euros, segons aquestes mateixes dades. La Fira Tèxtil de Frankfurt reuneix en aquesta edició de 2023 més de 2.200 expositors internacionals de 50 països, 102 dels quals són d'Espanya, el 6è país amb més presència.